Quan Félix va haver deixat son pare, va arribar en un bosc i va caminar molta estona fins que va trobar una pastora molt graciosa que guardava bestiar. «Amiga», digué Félix, «estic molt meravellat de veure com esteu tota sola en aquest bosc, que és ple de males bèsties que podrien fer molt mal a la vostra persona, i vos no teniu prou força per defensar les vostres ovelles dels llops i de les males bèsties». Va dir la pastora, «Senyor, Déu és esperança, companyia i confort del meu cor, i jo estic amb aquest bosc en seva guarda i virtut, perquè ell ajuda tots aquells que confien en ell. I com que té tot el poder i tota la saviesa i tota la bondat, m'he posat sota la seva guarda i en la seva companyia». Molt plagueren les paraules que digué la pastora de Déu i es va meravellar veient que ella hi havia esperança i saviesa. Quan es van despedir, Félix va escoltar uns crits i va veure la pastora empaitant a un llop, que portava un objecte seu. Félix es va meravellar de la seva valentia i quan la va voler ajudar, el llop ja l'havia matat, a la pastora i devorat a les ovelles. Félix es recordava les paraules que la pastora li havia dit de Déu, a qui confiava amb tanta força. Mentre pensava en això i es meravellava de Déu, que no havia ajudat a la pastora que confiava tant en ell, va caure en una gran temptació i va dubtar de Déu i va tenir l'opinió que Déu no fos res, perquè li va semblar que si Déu hagués estat en alguna cosa, hauria ajudat a la pastora.